Repreguntat, té la paraula el diputat. Miri, conseller, algunes dades. En la darrera dècada, tant a primària com a secundària, no s'han produït avenços significatius en la lluita contra la segregació escolar de l'alumnat amb diversitats, desigualtats i necessitats educatives especials. I actualment, per garantir una escolarització plenament equilibrada d'aquest alumnat, escolteu bé, caldria modificar l'escolarització d'un 48% d'aquest alumnat. Segons dades de la preinscripció del 16-17, a les escoles públiques innovadores de Barcelona només hi va haver un 10% d'alumnat estranger, mentre que en altres centres propers ubicats al mateix barri presentaven més d'un 25% d'escolars migrats. Si s'estudia el nombre de beques escolars com a indicador de pobresa infantil, les diferències arriben a ser fins a 11 punts entre escoles innovadores i escoles amb sistema convencional. El pressupost que les famílies destinen a educació ha crescut un 19% des de l'inici de la crisi, uns 500 euros l'any, mentre que les aportacions públiques van caure un 11% a Catalunya. Quin és el problema principal? Aquesta múltiple xarxa de diversos centres amb diferents models que generen per naturalesa segregació escolar i segregació social, i també la manca d'un mecanisme regulador de la inscripció de la matriculació. Per tant, és molt important que les oficines municipals puguin jugar aquest paper d'element clau en la gestió única i planificada i centralitzada de la matriculació amb capacitat sancionadora. Vostès quins controls pensen establir perquè tots els centres del país siguin públics, gratuïts i no s'hi exclogui cap tipus d'alumne? Per nosaltres, diputat, està clar, una escola intercultural i interclassista.